agricultor en agrosaport y asesoramos sobre los tratamientos más adecuados plagas abonos ecológicos todo tipo de sustratos disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas consulta sobre tratamientos para plagas los mejores abonos ecológicos somos distribuidores exclusivos de rocinante tu escudo contra los ácaros que potencia la actividad biológica reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos y de gesta la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas, tenemos todo tipo de herramientas para el campo, también tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva, agrosafor, calle palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087, agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Hola, molt bona vesprada. Els grans misteris de l'existència humana. Aquesta és la idea que està reflectida en la darrera novel·la de l'escriptor valencià francès que vol dir que el pròxim dia, 27 d'octubre, presentarà aquesta última novel·la, l'única veritat, així, en la Biblioteca Central de Gandia, en aquest cicle del Club de Lectura. Parlarem amb ell, però abans, en aquest temps de magazín, el saludem des de l'hotel RH Bairent, en el de la platja de Gandia, anem a parlar d'aquesta convivència entre veïns i veïnes d'un mateix edifici, una comunitat de propietaris. Ja sabem Que en la radio de este grupo mediático, en Radio Gandía Ser, en el test de magazine del Hoy por Hoy Gandía, tenemos una sección cada dos semanas de su administrador de fincas colegiado responde. Ahí tenemos la oportunidad que todos vostés eh, como miembros de esa comunidad de propietarios, de una comunidad de veis, pueden resolver de manera anónima. i acudint a uns veritats professionals resoldre els seus dubtes, problemes en aquesta comunitat de propietaris. Doncs b hem acertat una nova temporada i volem aprofundir, presentar-la de manera oficial, així en Telesafor, eh, aquesta qüestió Quins són els principals problemes en una comunitat de propietaris? Eh, la falta de pagament per part d'alguns veïns d'alguna derrama, eh, els problemes de l'ús dels espais comuns... No sabem quins són els principals problemes, però anem a averiguar-ho perquè ja s'acompanya el representant delegat a la comarca de la Safor Baidigna de ser col·legi oficial d'administradors de finques de València-Castelló, Juan Escrivà. Juan, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, un plaer tornar a encetar una nova temporada en Ràdio Gandia Ser, en su administrador de finques col·legiado, responde. I m'agrada destacar allò de col·legiado perquè és garantia de professionalitat i d'una solució al problema. És es important estar col·legiats i que es veis acudisquen a un administrador de finques col·legiat, no? Sí, és molt important el col·legi ens instruïgeix i ens dona ferramentes per estar actualitzats en la legislació o en la resolució de problemes. Mm. Eh, per a nosaltres és molt important el que es treballa en administradors i administradors de finques que estiguen col·legiats. Eh, ah, bueno, la xarxa és important en la nostra comarca. De fer les respostes en ràdio ens arriben de companys i companyes cada dues setmanes, un diferent. Eh, hi ha una presència forta no? d'administradors col·legiats en la comarca de l'Asa Forba i Digna. Sí, així serem entre 30 i 40 companys i companyes. Eh, és un grup nombrós. Eh, sí que una cultura eh, de, de contractació d'administradors i administradores col·legiats, eh, intrusisme n'hi ha, continua hi ha gent, però eh, versant les, les ferramentes que ens donen, la professionalitat que, que anem demostrant en la resposta als, als problemes o a la gestió dels edificis, eh, obres extraordinàries, etc etc, cada vegada està, està, està més arraigada la nostra professió en la societat. Mm. Eh, és garantia que diem d'una solució a qualsevol problema o resposta eh, fidel a la realitat a, a, un, a qualsevol dubte. Quins són els principals problemes que es donen en una comunitat de propietaris? Els impagos de derrames, pot ser? Els morosos, podríem dir. És... <laughs> evoluciona també igual que la societat sí. evoluciona eh, impagos hi ha ja, eh, eh, i això va eh, en paral·lel a la situació econòmica mm. eh, el que nosaltres tenim que demostrar als, als que són impagats és que es poden donar temps, es poden fer, realitzar plans de pagament eh, fer aquestes explicacions a les juntes directives i un poc entre tots ajudar-nos ajudar nos Nos, perquè tots podem eh, passar una, una, una etapa complicada sí, una sí. etapa complicada i la comunitat us pues, donant temps i per l'altra banda demostrant una voluntat de pagament pues, es, es, pot, es pot solventar. Però a banda pues, eh, per exemple la instal·lació de panels solars, per energia solar fotovoltaica sí. eh, punts de recàrrega de pa, pa, cotxe elèctric, gestió de derrames, sol·licitud so, de subvencions per execució d'obres extraordinàries, etc etc. és com que va evolucionant a més a més de la convivència també hi ha problemes que tens que resoldre o mediar eh, per una bona convivència entre els veïns així és. Eh, moltes vegades hem sentit allò de si no està educat per a viure en comunitat, que es compre un xalet, una caseta en el camp i que se'n vagi a viure, perquè aquesta convivència eh, es, es, basa tot en el respecte, sí. és a dir, de mantenir, eh, no fer una festa a altres hores de la matinada, no posar la televisió eh, a un volum exagerat, perquè sabem que al costat ni una vivenda, però n'hi ha ni cívics, eh, com ja en, en qualsevol moment, i això dona, dona molts mal de cas, però és aplicar la legislació, que sempre hi ha una decisió d'aplicar la legislació. Aplicant el, el i el sentit comú i l'educació, eh, no tant eh, eh, en, en aquells aspectes en els que en una primera... Eh, manifestació o expressió no fan cas, pues, tenim ordenances eh municipals que Clar. ens ajuden o que ja està regulat, per exemple, la detinença de d'animals eh, de companyia, que a voltes hi ha queixes, sí. pues, eh, hi ha un animal de companyia que està està tota anilla d'adrant, etc, etc, pues, això eh municipalment està regulat i tens sí. que has que fer-ho saber per a que sàpiguen què es pot i què no. Mm. O sigui que primer s'opta per la mediació sí. pacífica, podríem dir d'alguna sí. manera, no? per la voluntat de solucionar el problema. Sí. És la millor via. Eh, eh, és eh, ser proactius en, en escoltar a les dues parts, que les dues parts s'expressin i, i ja està, mm. i, i, i exposar-ho. Mm. Eh, des de quan delegat en la comarca del Col·legi Oficial d'Administracions de, de Fiques de València-Castelló, més o menys? Portaré ja... Tre... Bueno, en crec que farà quatre anys. O sigui, quatre ja portaré anys. tres anys i mig llargs. El, el balanç és positiu el que faries, Juan? Sí, el balanç és, és molt positiu. La veritat és que eh, és una tasca que treballes per al col·lectiu i per a millorar la, la professió. Intentes recollir totes les propostes que ens fan la resta de companys i companyes eh, i portar-les al col·legi i que el col·legi tingui una representativitat en l'esforç. Ah. O sigui, pues, que puga hi pugui haver formació així, contenen en, nosaltres per a realitzar cursos, etc etcètera. etcètera. Uh -huh. eh, clar, ahir ja som ve al pèl per, a, per a lligar. Eh, és tan bon el balanç del treball que es fa a la comarca que la setmana que ve eh, l'Espai Baladre, però de on estem, en l'Hotel RH Bairen, en la platja Gandia, en l'Espai Baladre, es, farà la, es desenvoluparà la novena edició del curs Francisco Brotons, eh, que és un curs, una, una jornada de formació, eh, d'àmbit nacional i que cada edició es fa en un espai, en comentaves, en Torrevieja, Dénia, Castelló, en València i per primera vegada a Gandia. Això és senyal de que Gandia està en compte, no?, per el treball que es fa. Sí, la SAFOR està en compte. Eh, és un curs eh, de formació jurídica molt important de l'àmbit nacional dirigit a administradors i administradores de finques. Eh, en Guany tinc l'honor de ser el director del curs eh, uh mm. que celebra en Gandia. Agrair a l'Ajuntament de Gandia les facilitats que ens ha ficat per a poder-lo celebrar així. Ens ha eh, facilitat molt la, la, tasca per a poder aprofitar l'espai baladre eh, i des d'ací si, eh, fer-ho fer, -ho, fer -ho patent. L'alcalde ha ja confirmat que vindrà a donar-nos la benvinguda mm -hmm. i la, i la apertura del curs. És un curs que venen companys i companyes de, de tot l'àmbit nacional, ve de, de, de Tarragona, de Galícia, de Màlaga, de Madrid, de Barcelona, de Alacant, de Castelló, de València, d'Albacete, eh, i és un curs... Eh, bueno, Francisco Brotos va ser president del Col·legi d'Alacant, Eh, este curs s'organitza dins del eh, Consell General eh, de eh, Col·leges Col·legis de la Comunitat Valenciana uh -huh. I, i per això és itinerant. Pues procurem que, eh, que, que, es, que es cobrisca tot l'àmbit de la comunitat valenciana i ja que es, en la comunitat valenciana són dos col·legis, el d'Alacant és un, València Castelló és un altre, bueno, ens tenim molt, molt bona relació i tinc el gust de que en guany es celebra així. Sí. Mm. i bé, bueno, el gust i la responsabilitat, que sí. suposa, suposa, no? Per a, eh, donar bona imatge i que isca tot bé, que de ben segur que és així, però el treball previ suposa sí, que és considerable. Sí, és molta responsabilitat, n'hi ha molta gent, entre 200 i 250 persones que tenen mm. que vindre, s'ha de coordinar hm, hotels, eh, dinars, sopars, eh, els, els trasllats, eh, que, tot, que tot estiga, Ben embestit, però bé, jo crec que ja el tenim preparat. La, la, la qüestió, l'objectiu és que isca tan bé que com si no hagués costat sí. eh, eh, organitzar-ho. Aquesta és la, la clau de l'èxit. Estem parlant de temes jurídics, és a dir, és important estar, i això es facilita, eh, el fet d'estar col·legiant, no? d'estar al dia, anar actualitzant, perquè suposem que és un sector eh, que la legislació, la normativa, va adaptant-se a les noves realitats, sí. a les noves necessitats i és una manera de posar-se al dia. Sí, eh eh la, el el curs és divendres tot el dia i dissabte de matí. Eh tot el divendres va ser eh de temàtica jurídica, Per el matí hi haurà temàtica de la llei de propietat horitzontal i els registres de la propietat, perquè n'hi ha molts acords que han d'acabar registrats en el registre de la propietat i ens hem donat compte que podem donar ferramentes perquè aquest procés sigui més fàcil o, o tinga menys qualificacions, que tingues que fer, tornar a fer una junta subsanant eh, alguna qualificació negativa que hàgim, que hàgim pogut detectar. Eh, això per una banda. Després, els assessors jurídics dels dos col·legis ens faran també un... un un, un desglose de l'última modificació que ha tingut uh -huh. la, la llei en quant a privació d'usos comuns, per exemple. Ara ja es sí. pot privar d'usos comuns a algú que no estigui al corrent en, en les despeses de la comunitat, eh, etc. I el dissabte anem a, a fer una, una part més tecnològica, en eh, ferramentes tecnològiques que ens ajuden a també ser més, més productius. Ah. També eh, indicar que aquest curs eh, a part de, de poder-se seguir en streaming, també va estar emitit en el metaverso. O sigui, va, uh -huh. va, va, ser un dels primers cursos que van a estar emesos en el metaverso eh, i el que vulgui va, eh, anem a tindre allà un espai i va poder-lo seguir també perquè nosaltres també volem estar en l'avantguarda en, en, en els nous formats i, sí. i el, el, el Consell General així no ho ha ho ha, ho ha tingut a bé i mira, en, uh -huh. tenim... Fantàstic. Sí. La qüestió és eh, augmentar la difusió de, de tot aquest treball. Eh, doncs bé, Juan Escrivà, moltíssimes gràcies. És un plaer contar a, a, través de la teua delegació així en la comarca amb el Col·legi Oficial d'Administradors de Finques eh, de València-Castelló en Ràdio Gandia Ser i sabem que és molta la gent que aprofita per a solucionar dubtes, eh, no sap què fer i és una manera anònima de buscar una solució professional. Així és que solventeu. Molts, eh, molts, dubtes. pues gràcies a vosaltres i animar els radioients i als telespectadors a que continuen utilitzant aquest espai. Moltes Perfecte. gràcies. Perfecte. Gràcies i bon treball en aquest curs. Gràcies. Gràcies. Posem nosaltres el punt de seguit a aquest temps de magazine. El pròxim dia 27, l'única veritat. l'última novel·la de Francesc Bodí que es presenta en aquest cicle eh, que ens arriba des de la xarxa de Biblioteques Municipals de Gandia, Club de Lectura. Volem aprofundir més en aquesta única veritat. Quin és el contingut? Què ens conta aquesta novel·la? Doncs bé, anem a descobrir-ho. Recolzada en una de les baranes de Pro Aurora, contemplava el port. El desconcert del canvi polític es diluïa en l'agitació de viatgers i mercaderies. Aurora sabia que llegia l'última pàgina, que havia arribat l'hora de cloure aquella etapa de la seva vida, que allà ja no tenia res a fer. I ara tan sols li quedava acomiadar-se del port, de la ciutat, de l'illa, d'aquell món on havia nascut i on havia passat més de mig segle. Així arranca aquesta novel·la, L'única veritat, eh, l'última obra de Francesc Bodí, que es presenta d'ací eh, dos dijous, d'ací dos setmanes, dijous, dia 27, a les 19 hores, a l'estat de la vesprada, en la Biblioteca Central de Gandia, en aquest cicle que reprèn Club de Lectura, un cicle que esta casa, a través de Ràdio Gandia Ser i de Telesafor, recolza. Està donant suport a aquest Club de Lectura. Tenim nosaltres... Al autor Francés Bodí, buenos días. Buenos bueno Un placer, gracias por acompañarnos para hacer esta previa a la única verdad Que yo comenzaba al principio, para introducir el asunto, que los temas de la única verdad son los grandes misterios de la existencia humana. ¿Es exagerar una miqueta o no, es un buen resumen? No, porque es un buen resumen, pero en realidad, esos son los temas de toda la literatura en general. La literatura mm. siempre está bastida sobre. estemes, que són un poc més fonaments de, de la casa, no? I estemes són les, les preocupacions de l'ésser humà. Quins són? La mort, la mort, la terra, la família, l'art... Vull dir, eh, són preocupacions que, que, que tenim i que normalment la ciència, eh, el mètode experimental, eh, el, el rigor i la seriositat científica no poden solucionar. I l'ésser humà no deixa d'intentar preguntar-se'ls una i una altra volta i es contesta a través de l'art. Mm. Ara en parlarem del Rerefons, no? d'esta història. Eh, crec que són vint eh, anys preparant esta història, resumint-la. Sí, són resumint, sí, anys. D'ençà que la vaig començar, sí. He fet un parell de novel·les eh, durant d'aixòs vint sí, sí. anys, perquè he fet un parell d'aturades, és una novel·la molt, molt vasta, és, és llarga i per tant he hagut de parar i fer altres coses. Mm. No exclusivament, però sí treballant en ella vint o un poc mm. més. Sí. Ara parlarem d'aquest de, de, de període, d'aquestes dues dècades, d'aquest mètode de treball, el per què eh, és una novel·la de tant de, de pes, físicament també, però en quant a contingut ara en parlarem. Eh, què ens conta eh, esta, esta darrera història seua? Eh, Aurora, buscant el passat, se sorprèn a ella mateixa, però resumint, quina és la història? És la història d'un viatge al passat, que és un viatge que jo crec que tard o d'hora eh, fem tots els éssers humans. Eh, metafòricament, és, eh, el que conta eh, l'argument és que el que li passa a Aurora. Aurora és una persona que ha nascut a Cuba, filla d'un eh, emigrant a València, mm. i que en un moment donat, quan ja té una seixantena d'anys, Eh, després de morir se son pares dona compte conter que ha anat morint se li tot aquell món, no només son pares son pares ha diguem-ne, l'última pèrdua d'un reguitgell prou, prou important. Aquell món se li ha acabat i ha arribat l'hora d'eixir de, d'allà, no? I aleshores m'emprèn el viatge tornada que en realitat per a ella és un viatge d'anada. ella mai ha estat així, però ah. torna perquè és el viatge que, que, que en suma, que sospita que son pare volia haver fet i per alguns motius eh, diguem-ne, ocults, no no, no ha fet i en l'últim moment ja era tard. I aleshores és el viatge de retorn cap a aquest passat, és un viatge de, que realment es remuntarà eh, molts milers de quilòmetres, perquè és un viatge transatlàntic, però també sí. és un viatge temporal que la fa eh, gratar pràcticament segle i mig en la història de la família, per a poder eh, esbrinar quin, quins són els misteris d'aquest passat familiar, que en el fons també és el seu passat. No? Mm. Eh, vostè ja ha dit, han estat 20 anys fins que es que ha publicat este llibre, l'única veritat, eh, està en lleta impresa, és la editorial, eh, segona edició, eh, vostè ho ha dit, té una llarga trajectòria, ha publicat durant aquest temps altres llibres, altres novel·les, però per què? Este temps vostè mm, no deixa que ningú li imposi temps, es marca el seu mètode de, de, de treball i calia treballar bé aquesta història? Totes les històries han de treballar molt bé perquè realment són costoses, costen de fer -la. les novel·les costen menys de llegir que de fer, sí. darrere tenen una, una molt gran de feina. Eh, era una novel·la que pel plantejament requeria ser molt vasta perquè passen moltes coses, aleshores com passen moltes coses ha de ser mm. llarga i requeria eixe temps. Soc molt metòdic fent feina i ho soc en totes les novel·les, és a dir, quan comença una novel·la ho he planificat bé i un dels elements que forma part de la novel·la, encara que la gent no, no, no sol caure a no ser que sigui algú que es dediqui a escriure, és l'extensió i per tant requeria d'eixa requeria mm. extensió. Eh, sé sí, per algunes entrevistes que vostè, que jo he llegit, que li han fet eh, no li agrada molt allò de les etiquetes. Els periodistes estem obsessionats en classificar, sobretot en les novel·les. la història és fonamental, però no és una novel·la històrica, evidentment. No. A veure, dic que no m'agraden les etiquetes perquè jo no faig eh, novel·les amb, amb etiqueta. Sí que hi ha novel·les amb etiqueta, vull dir, i les etiquetes serveixen. Un, un lector va a una llibreria i troba una novel·la Clar. en una col·lecció de novel·les, no sé, policiaques, i sap què va a trobar, no? O de novel·les històriques i sap què va a trobar. Però jo no faig novel·les d'aquest tipus. No, no tinc en contra res d'això, és una manera de funcionar, eh? però jo crec que la novel·la és un gènere que ha de reflectir la vida i en la vida hi ha de tot, hi ha intriga, hi ha erotisme, hi ha, hi ha aventura, hi ha, hi ha reflexió psicològica i en cada moment estem en la nostra pròpia novel·la. Podem estar reflexionant psicològicament, podem estar immersos en un moment de no saber què passarà, d'intriga, podem estar immersos en un moment d'aventures, de, de, de viatges. És una novel·la en la que passa de tot, com en la vida, que passa de tot sí. i, per tant, les etiquetes valen per als crítics, estan bé, per, a, per als periodistes, perquè alguna cosa has de dir i per, a, i per a els llibreters, no?, i tot això, però en general la, la novel·la eh, no admet massa etiquetes. Eh? Uh -huh. no uh -huh. massa eh, per tipus. tant, si passa de tot com en la vida, hi haurà una barreja de ficció i realitat? En la vida... Eh... Hi ha també una barreja de ficció i realitat, el que passa és que la gent no se n'adona, és a dir, jo en la novel·la usé una, la tècnica del realisme màgic, no la he usada en totes les meves novel·les, hi ha novel·les que, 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 que són més escrites, estan més, les he escrit més en clau realista, i en esta no, és una novel·la que, que tira mà del realisme màgic. En la vida també hi ha màgia, és a dir, barrejant la realitat hi ha màgia. Els, els crios menuts quan juguen ficcionen i fan versions sobre la realitat, s'inventen realitats paral·leles i juguen amb elles. Eh, I això els ajuda a entendre el món i a comprendre'l. El que passa és que els, els adults ens en, en encabudim en fer-los eh, racionals o trans, sí. no? és a dir, en, en fer-los seriosos i quan són majors ja hem oblidat les fantasies. Hem oblidat de, de portes cap a fora, de portes cap a dins continuem tenint-les perquè... Eh, les, els desitjos que tenim o els projectes que fem són fantasies. Ens espenten moltíssim, són, la, són un poc el, el motiu no? per el que, per el que vivim, però són fantasies. El passat, la memòria també és una recreació, però una recreació fraudulenta. La memòria, això ho saben els psicòlegs, ho saben els, els especialistes, eh, recrea, però recrea fraudulentament, és a dir, realment crea records. Cada volta que, que tirem mà d'un record, l'actualitzem, eh, el, el canviem a l'actualitzar-lo i el tornem a guardar i ha canviat. És a dir, el re no recordem les coses realment tal com van passar. Sí. Eh, per tant, vull dir, la màgia està en nosaltres. La, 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 la possibilitat d'accedir a aixa realitat que s'amaga per baix de la, de la rutina, de la quotidianitat, de, de les vides atrafegades que portem, està en nosaltres. El que passa mm. és que que, que vaja, que, que és difícil, és difícil eh, penetrar perquè, perquè la vida ens imposa un ritme, i unes condicions. malauradament, malauradament. Però sempre, a mi m'agrada dir, eh, sempre que parlem de literatura, de llibres, que és una fantàstica manera eh, de, de viatjar, sense de menjar-nos del, del lloc, i pel que està comentant, jo crec que, que, que aquest és un viatge en majúscules, el que es proposa eh, l'única veritat. Primera edició, setembre de l'any passat, 2021, i ja la segona edició, en març d'enguany, del 2022. Sí, la veritat és es que va... Està donant satisfaccions, aquesta única veritat. Sí. M'està donant moltes satisfaccions perquè bueno, les crítiques que han eixit són bones, les ressenyes d'això són bones i sobretot eh, el, el més fiable són els lectors, és a dir, està, sí. està funcionant, està venent-se bé. I he observat una cosa jo, però sobretot l'han observat, eh, observat els editors, i és que ha funcionat molt el boca a boca, la qual cosa en un món de xarxes socials Eh, sí. sembla que no... <laughs> un toc de realitat Exacte, que no funciona, és un toc de realitat no? però, però sí que ha, bueno, ha funcionat i està funcionant és a dir, sí. gent que la llegeix, oi m'agrada molt la recomana i per tant de vegades el trobes a lectors que, que els preguntes, i per què la... No, és que un amic meu la va llegir i va dir, t'has de llegir això, no? El, Diguem-ne els lectors que, que són lectors, eh, més o menys que a mi em coneixen, sí que saben com escric i, i més o menys és un públic que que segueix, em passa igual a mi que a tots els autors, no? El, el, sempre tendixes a comprar... Els lectors fidels. Claro, tendixes, jo també, tendixes a comprar el llibre d'un autor que m'agrada, no? Però en aquest cas està funcionant també el uh -huh. tema de, del boca a boca. això és, és genial. una satisfacció gran. Imagina, i si algú té algun dubte, si aquest boca a boca no li ha arribat eh, el, seu, eh, el seu nom eh, Francesc Bodí, a més està l'única veritat, el que diem d'ací de dues setmanes, dijous dia 27, a les 10 hores, tenim aquesta cita de la mà del Club de Lectura de la xarxa de Biblioteques Municipals de Gandia, eh, allà, en el Saló d'Actes de la Biblioteca Central, a la presenta Escolomés, que diem, la presenta Reis sí, Jaume sí. I. Eh, ganes de que arribi Eh, Eh, tu a tu amb, amb sí, la gent, no? Els clubs de lectura eh, és una cosa relativament moderna, dir, quan jo vaig començar a, a escriure no, no existien, i és una cosa que jo crec que ens apassiona a tots els escriptors perquè és una trobada directa amb el lector sí. i a més però són lectors que s'ha llegit l'obra, que te fan preguntes sobre l'obra, sobre l'obra, sobre el procés de creació, és a dir, que, que hi ha un, un cara a cara que sempre resulta sorprenent, no? sempre l'hem tingut, perquè igual en una fira del llibre està signant i va un lector i te diu coses i, i opina sobre, sobre escenes que ha llegit, però el club de lectura, diguem-ne, és és, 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 un altre ambient, més relaxat, no? Sí. I, I te sorprens molt de... A mi, si més no, sempre em passa, o quasi sempre, és que me sorprèn de vegades de les interpretacions que fa la gent que són interpretacions que a mi m'enriqueixen, perquè que és el misteri que té un poc l'art, no? que, que jo emitisc un missatge, diguem, soc l'emissor, però no el receptor el recrea, i el recrea des de la seva òptica. Per tant, hi ha voltes que, que veu eh, detalls en una escena que interpretacions o simbolismes que jo no sóc conscient d'haver posat, però que estan. És a dir, que, Sí. que realment eh, en descobrís camí aprenent coses... El, el lector el fa obrir els ulls com el propi és, autor. És, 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 és el que té, el, el això es, di, es, diu el fet estètic, no? l'art ah. en general. Suposa mm. que passa igual amb la pintura, sí, amb, amb l'escultura... Les Artístiques. Eh. Acaba de dir vostè que allò del club de lectura, que pràcticament no existia quan va començar a escriure, l'any 1994-95, la primera obra, Volves i Olives, eh, recorda en quins anys va treure al mercat a, va ser, a va ser una novel·la que va guanyar un premi i, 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 bueno, i, i va eixir al cap de pocs mesos. No sé si va guanyar el premi per, i, en desembre o per ahir, de queixir en març. Després, a, eh, al poc de temps, a l'any per ahir, em vaig treure una altra i després... Eh, jo crec que la, la tercera que vaig traure va ser precisament el premi Jana no no Martorell, Martorell d'Espèmies Literaris, d d Guerres Perdudes. Guerres perdudes, que ha sigut una novel·la que, que ha funcionat bé, que encara continua gotejant i que, mm. i que la veritat també va ser una satisfacció tremenda, perquè això va ser el, el, el primer gran premi que jo vaig guanyar. Perquè... Claro, un premi amb el nom de Joan Omar Torell, ni més ni menys, com a escriptor valencià. Per el nom que tenia, per la solera del premi, per, per sí. la trajectòria d'autors que l'havien guanyat, en fi, per, per, per moltes coses, per l'editorial editorial sí. que hi havia darrere per moltes coses. No? Eh, de moment es quedem en esta l'única veritat el pròxim dijous dia 27 a l'estat de la vesprada en el sol d'actes de la Biblioteca Central de Gandia, esa cita amb el Club de, de Lectura. Eh, anotat vostè i ja, en la recta final de Charreta, algun tipus d'evolució que ha fet algun gir en la seva metodologia en la seva forma d'escriure, en els plantejaments en l'interès per unes històries d'un perfil d'un altre, ha anat evolucionant com a escriptor o s'ha mantingut filat? Sí, fillat? no, a veure, eh, com a eh, eh, sí, perquè evoluciones a veure, per, per temes eh, en cada època i segons les teves circumstàncies t'interessen coses diferents, sí. per tant, hi ha coses que abans m'interessaven i que ara no m'interessen el tipus de literatura que faig jo cada novel·la realment és una aventura nova, me la plantege com una aventura nova, però la metoda metodologia de faena sí que és la mateixa. Jo sóc metòdic, sóc rigorós, planifiquen molt les històries, eh, re retoque molt l'estil, vull dir que, que treballant sóc el mateix, la seriositat és la mateixa, les hores que li tires són les mateixes i els interessos han anat canviant, és a dir, no, ah. no són les mateixes novel·les. No, no sóc... Una novel·la és un repte tan gran i, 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 i implica tanta feina per davant que si no i, si no suposar un, un repte per a mi, si no, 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 no començaria a escriure-la, per tant, no sé fer dos voltes la mateixa cosa, m'agrada ah. canviar. Eh, per últim, alguna aventura en el calaix, nova aventura en el calaix o en la taula de treball? <laughs> Els autors sempre tenim aventures, sempre tenim projectes, aventures. Sí que n'hi ha una aventura, però no... Encara, ja, ja, enca ja en parlarem d'ella. Encara li queda molt, ja, ja en parlarem d'ella, ja en de, parlarem. De moment cal continuar assaborint l'única veritat, que és l'escut. Eh, que ens ha servit per a, per a fer aquesta xerrada amb vostè. Dijous 27, d'ací dues setmanes, a les 10 hores, ja saben, és sentada lliure fins a completar l'aforament, és acostar-se a la Biblioteca Central de Gandia i compartir amb eh, l'única veritat, amb Francesc Bodí, aquesta última novel·la i tenir l'oportunitat de, de proximitat de xerrar amb l'autor. Eh, Francesc, un plaer, eh, moltes gràcies. Un plaer per a mi. per, la, per, per acostar-se a este raconet del magasí de Telesafor i es veiem el dia 27, totes i tots, allà a la Muy Biblioteca bien. Central. Gràcies, ens veiem allí. Un gràcies, plaer, gràcies. Ja veus, l'única veritat, Frances Bodi, la seva darrera novel·la, que ja està en la segona edició, no podem perdre l'oportunitat del pròxim dijous, dia 27, la cita amb ell en la Biblioteca Central de Gandia. Posem-hi el final, parlant, ja hem vist, de literatura, ens encanta. Els esperem així, en Telesafor, en el pròxim programa. agricultor en agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados plagas abonos ecológicos todo tipo de sustratos disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas consulta sobre tratamientos para plagas los mejores abonos ecológicos somos distribuidores exclusivos de rocinante tu escudo contra los ácaros que potencia la actividad biológica reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos y de gesta la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas, tenemos todo tipo de herramientas para el campo, también tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva, AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087, AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.